La llei de la dependència és la clau de volta de les polítiques socials dels últims anys. Aquestes han estat les paraules rotundes i directes del president Montilla. El context, un acte a la Pedrera en què s'han lliurat els certificats a la primera promoció de cuidadors no professionals. Potser no anirem a la velocitat que tots voldríem. Potser, fins i tot en alguns camps de les polítiques socials i d'altres polítiques s'hauran d'ajustar a una realitat pressupostària difícil, no? Però la nostra prioritat serà garantir l'atenció social, per davant d'altres coses, d'infraestructures o d'inversions. Montilla ha afegit que 3 anys després de l'aprovació al Congrés de la Llei de la Dependència s'ha aconseguit el reconeixement de les famílies i persones cuidadores, de manera que avui, per primera vegada al nostre país, es visualitza, es dignifica, es qualifica i es retribueix aquest treball. El govern i l'obra social de Caixa Catalunya van posar en marxa aquests cursos ara fa un any, un total de 134 que s'han impartit a tot Catalunya amb un objectiu: millorar la qualitat de vida de les persones dependents i dels familiars que les cuiden.